Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a la capital... Ai, fins a la capital, no. Fins a l'Alt Camp, i és que m'he desplaçat fins a Alcover, justament per conèixer una cosa, una beguda, la qual potser molts, ara quan digui el seu nom, no els hi sonarà, alguns els hi sonarà, alguns ja la coneixeran, i és la kombucha. I és que m'he desplaçat a l'Alt Camp, a Alcover, justament perquè aquí hi ha uns productors locals de kombucha, Kombucha La Valiente, que a més, fa no res, han aconseguit fins a 4 premis en el que vindrien a ser els Oscars de la kombucha. En tot cas, per conèixer tot plegat de què va la kombucha i de què van aquests premis, m'acompanya la Mireia Masllibert, que és cofundadora de Kombucha La Valiente aquí a Alcover. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minutets a Carrer Major. A vosaltres per venir. Escolta, abans de parlar d'aquests premis, per a aquella gent que ens pugui estar escoltant i això de la kombucha els hi soni estrany, de fora, jo segurament no ho explicaré tan bé com tu. Què és la kombucha? La kombucha... és una beguda fermentada a base de te, és mil·lenària, no m'he inventat res, i és una beguda refrescant i sobretot molt nutritiva perquè porta probiòtics, àcids orgànics i va molt bé a nivell intestinal. És a dir, que estem parlant d'una beguda que parteix del te, una cosa ben coneguda aquí i que a la vegada, entre cometes, és beneficiosa pel nostre sistema. Sí. Això va molt bé a nivell intestinal perquè tots en general els aliments fermentats regeneren la microbiota i això, com diuen que és el segon cervell, doncs si el segon cervell el tenim bé, tota la resta també, no? Puja el sistema immune, equilibra el cos a nivell en general. Però bueno, al final també és un refresc saludable i que ens agrada que el disfruteu. És a dir, un refresc, una alternativa a tots aquells refrescs ensucrats, per exemple, però en tot cas seria també per poder parlar d'aquests premis que van ser fa poc, unes 150 com marques de kombucha diferents, estem parlant de 22 països diferents que es van presentar amb aquests premis i vosaltres en vau aconseguir 4, en 4 categories. Ens podries explicar una mica com va anar tot això? Sí. Bueno, nosaltres també estem super sorpresos, molt contents, però també molt sorpresos perquè era la primera edició i mai ens havíem presentat a cap premis i bueno, vam veure una oportunitat també per que ens valoressin la nostra kombucha, doncs, jutges ja siguin del vi, experts en el sector. I han sigut dos ors a nivell de sabor, un pel sabor de cafè, kombucha amb cafè, després kombucha amb flor de saúc, que aquesta va ser una edició limitada, que haurem de repetir l'any que ve quan torni la flor de saúc. Després un plata pel sabor de taronja i pastanaga, que aquest ho fem amb un te base d'oolong i blanc, que els altres sabors sempre ho hem fet amb te negre i verd, que aquest el sabor de taronja i pastanaga ja va ser dels inicis, és un clàssic per nosaltres. I després el quart premi era un resum de la màxima puntuació de totes les kombuches presentades pel Best Brewer, que seria com el best, el millor cuiner, no? I ens el van donar doncs, amb el Javi, que és el brewer, i supercontents d'aquests 4 premis. Vam ser 3 kombuches màxim premiades amb 4 premis, i vam ser juntament amb uns de Càdiz i amb uns de Bèlgica, però nosaltres vam ser els que vam tenir més puntuació per categoria, perquè van ser 2 ors i un plata, i un com de molt especial. Doncs escolta, una enhorabona que ens emportem aquí en el territori, específicament la kombucha La Valiente. En tot cas, també seria per preguntar-te, és una beguda, perquè m'has comentat que porteu aquí uns 6 anys fent kombucha, és una beguda la qual a poc a poc està aconseguint el seu espai i està aconseguint ser més reconeguda aquí en el territori? Sí, la veritat és que creiem que no és una moda, sinó que ha vingut per quedar-se, perquè és una beguda, crec, del futur, no? Perquè és saludable i una alternativa, com deies, a tot el nivell de sucs ensucrats, de begudes energètiques o begudes amb alcohol, doncs és una alternativa saludable i ha vingut per quedar-se i està anant a molt més. Els dos últims anys està creixent, no només al mercat, sinó vull dir, moltes marques. Quan vam arribar fa 6 anys dels Estats Units, que és on la vam conèixer, eren dues marques a nivell espanyol
i per això ens vam decidir a fer-ne, no? I jo crec que ara potser hi ha 20 marques a Espanya, no? I està creixent i cada vegada pues, tenim més consumidors perquè està arribant a supermercats, cada vegada hi ha més premsa que està interessada i s'està fent més difusió. Doncs escolta, un sector en creixement i en creixement dins del nostre territori que sempre s'agraeix quan un producte també tens aquesta opció local d'aconseguir-lo. Però en tot cas, és que mira, jo ja em coneixeu, sóc una persona que m'agrada tastar les coses, sóc una persona bastant gastronòmica, així que he dit, vaig a provar la kombucha i he pogut provar una kombucha de que era llimona i gengibre. Exacte. I a més m'has comentat és que la kombucha és una beguda que ha d'anar introduint a poc a poc. Per què és això? Bueno, si no estàs acostumat a introduir aliments fermentats a la teva dieta, doncs sempre diem que vagis a poc, no? Que vagis progressivament. Primer fas un xupito, si se't senta bé, doncs l'endemà un got i vas fent progressivament. El que sí que aconsellem és que siguis continu, que et beguis una mica cada dia, que no pas un dia al mes et beguis un litre. No, és més efectiu que vagis acostumant tots els bacteris i tota la microbiota que tenim, doncs aquest fermentat. Doncs escolta, jo la veritat ho he provat, a mi m'ha agradat. Per tant, com a mínim, a convidar la gent que ens pugui estar escoltant a que també li donin aquest intent a la kombucha, i en aquest cas intent a la kombucha la valiente d'aquí d'Alcover. Mireia Masgivert, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carrer Major. A vosaltres, moltes gràcies. I companys, ja m'escolteu, la kombucha, una proposta no nova, perquè és mil·lenària, però sí que desembarcant aquí al nostre territori, i aquí teniu una proposta local per poder provar-la.